Ja fa 10 minutets i perquè no s'allargui tampoc moltíssim passem a presentar la xerrada d'ara. Suposo que tots sabeu a la xerrada a la que veniu. Jo intentaré presentar-los breument perquè comencin a exposar una mica els seus plantejaments. Sovint parlem de l'1 d'octubre com si fos fa 2 dies, però és ben bé que d'aquí poc ja farà un any que un exèrcit d'invisibles teixint complicitats van fer un referèndum, que sembla poca cosa però no ho va ser. I després d'un any, o de gairebé un any, després de bastantes estratègies difuses, alguna que altra decepció i bastanta retòrica, la veritat és que estem una mica mig perduts, que tenim la sensació de que ens hem de tornar a retrobar. I segurament tots acabem pensant una mica quin ha de ser aquell moment, aquella oportunitat que ens torni a situar en una situació de conflicte, d'embat amb l'Estat i no, quin ha de ser el context, quina ha de ser la situació que s'ha de generar per aquesta vegada sí guanyar la batalla. Tinc a la meva esquerra el Jordi Muñoz, que és politòleg de la UB, que ell mirarà de fer una anàlisi més teòrica sobre la situació política actual, que és una cosa així una mica difusa i poc concreta, però ell l'aterrarà. I després l'Alba Dante, quan arribi, i la Mireia intentaran exposar els seus plantejaments sobre quins reptes tenim per davant i quins reptes té l'independentisme, sobretot per mirar d'aconseguir el nostre objectiu polític. I per tant jo no m'allargaré més. Sabeu que quan acabin les seves intervencions hi haurà un torn obert de preguntes i que esperem que hi hagi com un debat amè, que sempre és lo interessant amb aquestes trobades. Per tant, Jordi, quan vulguis. Moltes gràcies i moltes gràcies per convidar-me i a tots per vindre. Jo tenia una instrucció no massa precisa, que és fer una anàlisi teòrica sobre la situació política actual i per tant aprofito la vaguetat de la instrucció per a articular la intervenció, diguem, al meu gust, no? Com un menú lliure, diguéssim, no? Algunes coses de les que diré les he anat escrivint, per tant us demano disculpes als que hagueu llegit alguns dels articles que he publicat, per si trobeu que em repeteixo massa, però tampoc tinc tantes idees noves a afegir al que ja he dit i per tant és inevitable repetir-se. Jo crec que per entendre on som està molt bé i és molt important mirar enrere, sobretot aquest cicle de l'últim any, no? I singularment a l'1 d'octubre, que jo crec que és l'esdeveniment clau sobre això, no? Jo tinc la sensació que l'1 d'octubre el conjunt de l'independentisme va confluir tàcticament al voltant del referèndum, però en el fons era una unitat o una confluència tàctica una mica superficial i per sota n'hi havia diferents hipòtesis o diferents plantejaments estratègics i és després de l'1 d'octubre i després de tot el que va passar en el llarg mes d'octubre, diguéssim, que s'ha fet evident que en realitat quan parlàvem de l'1 d'octubre i del referèndum no tots volíem dir el mateix i volíem dir coses diferents, no? Jo tinc la sensació que de fet que n'hi havia 3 hipòtesis diferents darrere de l'1 d'octubre. Una hipòtesi que segurament era la dominant, si més no en públic, era aquesta idea de la desconnexió, no? Aprovem la llei del referèndum, aprovem la llei de transitorietat, fem el referèndum, si hi ha més vots del sí que del no, la independència ha guanyat i apliquem el resultat i a més Espanya, com que estem a Europa i el món ens mira i tot això, es limitarà en la intensitat de la seva repressió i tranquil·lament, de manera ordenada, de la llei a la llei, tindrem la república, no? Aquesta era la hipòtesi que inspirava, diguem, jo crec, la lògica de Junts pel Sí, la lògica del full de ruta després del 2015, que després es va esmenar per a introduir el referèndum de l'1 d'octubre, però la lògica de fons crec que seguia sent la mateixa, no? Però n'hi havia altres 2 hipòtesis darrere de l'1 d'octubre. Una era la de la negociació, és a dir, entendre l'1 d'octubre com un instrument de mobilització social i política, de pressió, per a obrir un escenari a través de la intervenció dels actors que fossin externs o interns o de l'activació d'una part de la societat espanyola o el que fos obrir un escenari de negociació entre l'Estat i les institucions catalanes. I finalment hi havia la hipòtesi insurreccional, diguéssim, no? Que és l'1 d'octubre com una espurna
que aixecarà una insurrecció o una revolta ciutadana, una revolta popular, que és el que portarà en el seu moment a la independència i a la república. No? Si hem de fer balanç, és evident que cap de les tres hipòtesis ha acabat de funcionar, perquè si no seríem independents avui. No? Però jo crec que de les tres n'hi havia dues serioses, que són la de la insurrecció i la de la negociació, i una que em sembla que ha quedat prou desacreditada o és la que més desacreditada ha quedat i que tenia un gran component de ficció, que és la de la desconnexió, perquè partia, jo crec, d'uns pressupòsits molt irreals sobre l'autocontenció de l'Estat, no? Aquesta idea de que l'Estat s'ho miraria i ha arribat el moment com que la Merkel els diria que es portessin bé, el govern espanyol donaria ordres als soldats que estan a la caserna del Bruc que desfilessin tranquil·lament cap als Monegros i nosaltres els diríem adeu a la carretera. No? Una mica, estic caricaturitzant i potser és una mica injust, però una mica era la lògica subjacent d'aquesta hipòtesi de la desconnexió i de la llei a la llei. No? I per tant, això vist en perspectiva té aquest component de ficció, aquest component una mica irreal, i jo crec que tots plegats, i en això m'incloc jo, també hauríem de fer autocrítica d'haver permès que s'inflés aquest globus, haver col·laborat per activa o per passiva a inflar aquest globus. No? La raó fonamental, jo crec, és que formular explícitament les altres dues hipòtesis, la de la insurrecció i la de la negociació, per raons tàctiques o per raons penals o per raons polítiques, era més complicat, no? I eren hipòtesis que circulaven, però no es formulaven amb tanta força explícitament. No? Però en tot cas, jo crec que eren raonables o tenien elements potencialment raonables les altres dues i no la de la desconnexió. Jo crec que és a partir d'aquí, a partir d'aquesta anàlisi que s'hauria de treballar. No? I mirant-ho des d'aquest punt de vista, què és l'1 d'octubre? Si ho mirem des d'aquest punt de vista, en la lògica de la desconnexió, l'1 d'octubre era un referèndum normal que com qualsevol que fa un poder establert, que consulta la seva ciutadania, i el Parlament s'erigeix com un poder establert que fa una llei, consulta la seva ciutadania i el resultat s'aplica. Però a la pràctica és evident que això no ha passat i que allò va ser tot excepte un referèndum ordinari com els que es fan de manera ordinària en els països del nostre entorn. No? Per què? Per molts motius, entre altres perquè el Parlament, també és una ficció que el Parlament fos el poder establert. Això no és una qüestió de creure-te tu que ets el poder establert, sinó de materialment ser-ho, i el Parlament va demostrar l'autonomia, i això és una anàlisi que l'independentisme no li hauria de vindre de nou, perquè fa molts anys que en som conscients i que ho repetim, l'autonomia és limitada en la seva capacitat d'intervenció sobre la nostra vida, diguéssim, no? I sobre el territori que ocupa. I per tant, si no va ser allò, si no va ser un referèndum normal, i jo crec que és una cosa que costa encara de dir, no? I per això n'hi ha tot aquest rum-rum de apliqueu el resultat, no feu cas de la llei de transitorietat que deia que a les 48 hores s'havia de declarar la independència, etc. Aquest rum-rum jo crec que ve d'aquesta hipòtesi de la desconnexió i de tota aquesta lògica, no? I jo crec que hem de començar, o si més no, és la meva visió, és que cal impugnar aquesta lògica i interpretar l'1 d'octubre com el que va ser realment, que en el fons no va, en el fons i en la forma no va ser un referèndum ordinari, diguem, com els que convoca Itàlia per a modificar el codi, diguem, que regula les relacions laborals o per a prohibir l'energia nuclear. Va ser una altra cosa, no va ser un referèndum com el d'Escòcia, com el del Quebec, no? Va ser una altra cosa, i per això les conseqüències polítiques que ha tingut són diferents, són unes altres, no? I el mateix dia es va fer evident, no? L'1 d'octubre, per mi, són diverses coses, no? Una és un acte, diguem, d'afirmació d'una subjectivitat política, d'afirmació de la radicalitat democràtica i d'evidenciar la naturalesa democràtica del conflicte i el tancament autoritari de l'Estat cap a dins de la societat catalana i cap a fora
va ser un moment en el qual es va fer palès quina és la verdadera naturalesa del conflicte sobre l'autodeterminació que tenim en aquest país obert, no? I això té un valor molt gran. A més, l'1 d'octubre va ser una altra cosa important, que és, per utilitzar un vocabulari una mica diguem CNT anys 30, va ser un magnífic exercici de gimnàstica revolucionària. L'1 d'octubre vam aprendre moltes coses tots plegats, vam teixir xarxes i les vam reforçar, unes xarxes capil·lars, vam aprendre de què érem capaços tots plegats, vam adquirir moltes habilitats, vam aprendre moltes coses sobre l'adversari. Tot això és l'1 d'octubre, però en el fons jo crec que el que és important, per mi entendre, és que l'1 d'octubre és molt més potent com a exercici destituent que no pas com a exercici constituent. És a dir, l'1 d'octubre aprofundeix molt la crisi de legitimitat de les institucions de l'Estat a Catalunya i la reacció de l'Estat encara hi contribueix més. I les imatges i aquesta evidència de confrontació entre una pràctica de radicalitat democràtica i una resposta autoritària té una gran força com a element de deslegitimació de l'Estat, i sovint es parla del 3 d'octubre. El 3 d'octubre efectivament érem més gent encara que l'1 d'octubre, en gran part per això, però té límits com a mecanisme constituent. És a dir, l'1 d'octubre ajuda a deslegitimar l'Estat, però no és suficient per a legitimar, des del meu punt de vista, la construcció d'una nova institucionalitat republicana. No és suficient perquè jo crec per dues raons. La primera és que neix amb un defecte, que és que no n'hi ha un acord procedimental prou ampli dins de la societat catalana. És a dir, no n'hi ha prou gent que està d'acord amb les regles del joc. Normalment els referèndums i diguem la democràcia electoral funciona, estic simplificant molt, però funciona com un joc de taula. Tots estem d'acord amb les normes, juguem la partida, el que guanya està content i el que perd no està content, però accepta que ha perdut perquè les normes estaven fixades davant mà i no m'han fet trampes, no? I per tant el consens del perdedor és fonamental per a que siga viable aplicar el resultat d'això, i aquí no es dona perquè no som capaços o perquè no es donen les condicions per a construir aquest acord procedimental més transversal. Això es podia haver superat, això no és un obstacle insuperable. Com es podia haver superat? Per la via de la participació ciutadana, és a dir, si hagués hagut una participació massiva, tant de gent del sí com de gent del no, això ja no hauria sigut un problema, perquè la ciutadania, diguéssim, hauria esmenat la plana als seus representants parlamentaris que van votar en contra de la llei del referèndum el 6 de setembre. Però això tampoc va passar. I em fa l'efecte, tanmateix, tot i que això no va passar, i això explica una anècdota, parlant amb algú abans de l'estiu, em deien el pitjor escenari que podríem tindre és un 40% de participació i un 90% de vots del sí, perquè seria un resultat molt difícil de gestionar que no sabríem què fer. Al final va ser aquest l'escenari, diguem, va ser aquest el resultat, però amb una cosa que no esperava la gent, que és aquesta intervenció tan maldestra de l'Estat, no? La violència policial, jo crec, i el rebuig que va generar i la gran resposta que va generar van contribuir a alimentar, diguem, la hipòtesi insurreccional. Però al final tampoc ha reeixit. La insurrecció, diguem, l'abast de la resposta ciutadana va ser molt gran, però no va ser suficient com per a tombar les institucions de l'Estat, no? Per què no ha reeixit? Per què no va reeixir? Perquè no va haver prou força insurreccional per a implementar la república, per dir-ho en el vocabulari que s'utilitza aquests dies. Una interpretació dominant és l'esquema clàssic de la tradició dels líders, no? Que és com hem interpretat sempre la transició, no? Els líders que havien d'estar al capdavant d'aquest moviment ens van trair i no es van atrevir, no van voler. A mi em sembla que és una interpretació insuficient i que no s'ajusta exactament al que ha passat, no? L'esquema d'anàlisi de la transició no aplica realment aquí, i entre altres coses perquè en la transició aquests líders van passar, el que van fer va ser una transacció per a garantir-se, diguem, ocupar quotes de poder, no? I ells van passar de la clandestinitat als despatxos. Aquests han passat dels despatxos a la presó. És a dir, han fet justament el camí invers i, per tant, interpretar les seues decisions amb el mateix esquema em sembla insuficient. No dic que no pugui haver un component d'això, però em sembla insuficient. I em sembla més aviat que
el problema de fons és que el consens al voltant de la declaració d'independència era insuficient. I com que el consens era insuficient, el suport popular, diguem, a la lògica insurreccional no va ser suficient. I va ser important, va haver molta gent que estava disposada a tallar carreteres i anar als aeroports, però no n'hi havia prou gent. I no n'hi havia prou gent, a més, i això potser és una mica polèmic que ho diga jo així, però jo crec que afortunadament, perquè amb el dèficit de legitimitat que tenia des del meu punt de vista la declaració d'independència, intentar aplicar-la per la via insurreccional tenia molts riscos. Primer, ho feia inviable, perquè perquè fos viable la repressió s'hauria d'autolimitar, la maquinària repressiva de l'Estat s'hauria d'autolimitar en algun moment, no? I els límits de la repressió no són materials, són polítics. Si no mireu, és a dir, els estats poden reprimir la seva població fins a límits insospitats, només cal mirar al nostre voltant i només cal mirar la història del segle XX fins a cometre genocidis, i per tant els límits a la repressió són polítics. I per a sufocar una insurrecció que compta amb un gran consens social n'hi ha uns límits de la repressió que són molt diferents que els que n'hi ha per a sufocar una insurrecció que no compta amb un consens social suficient, no? A més, i jo crec que és molt important, és quasi el més important de tot, corria el risc això d'entrar en una dinàmica, en una espiral de confrontació nacionalista i identitària, no? Perquè precisament això és la principal estratègia de l'espanyolisme per a contrarrestar la lògica insurreccional, no? No sé si era Jordi Cañas o algú que ho va expressar amb claredat quan deia això de "os vamos a montar un Ulster que te cagas", no? Doncs és això precisament, aquest era el risc, i en aquest escenari tenim totes les de perdre com a moviment i com a societat, i per tant em sembla que està bé l'autocontenció, no? Jo dic això i en cap cas estic impugnant el mètode, és a dir, en cap cas estic impugnant la desobediència, la mobilització, els talls de carreteres, tot això em semblen instruments no només legítims sinó necessaris. El que estic impugnant és posar aquests mètodes al servei d'intentar fer una cosa que no compta amb el consens suficient, perquè a més em sembla que és contraproduent, no? La desobediència massiva, la mobilització i tot això s'ha utilitzat històricament per a moltes coses. S'ha utilitzat per a canviar consciències, per a desemmascarar a l'adversari, s'ha utilitzat també per a crear situacions de facto, però crear situacions de facto que no tinguin el consens suficient corre el risc de generar una espiral de polarització molt forta, que en el nostre cas, a més, com que té aquest component identitari i nacional potencialment, perquè és el que intenta crear l'espanyolisme, jo crec que generaria una espiral molt negativa, no? Per tant, i amb això acaba, no sé si controleu el temps, però jo crec que hem avançat molt i en això soc molt més optimista que molta gent del meu voltant. En aquest any hem après moltes coses, hem avançat molt i tenim molt de camp encara per avançar i n'hi ha molta feina per fer, no? Jo crec que el moviment independentista ha madurat molt, no fa tant que es feien moltes bromes i tots les hem escoltat al nostre voltant, que és un moviment de tietes, que això es tracta de sortir a fer performance amb samarretes de color si no va més enllà. L'1 d'octubre demostra que tot això no era veritat, que és un moviment de tietes i de tiets i de gent jove i de gent gran i de molta gent, però que ha sigut capaç de fer una cosa tan bèstia com l'1 d'octubre i que a més davant de la repressió no es va arronsar, i això vist des d'aquest auditori, diguem, potser no és tan evident, però la major part de la gent que està participant en el moviment independentista avui al Principat no ve de la tradició de l'esquerra indep, que sempre ha tingut, diguem, la lògica de la repressió, les furgones dels antiavalots presents a les manifestacions, correr davant d'ells o darrere, que detinguen algun amic teu i anar a esperar-lo a la travessera de les Corts o a Via Laietana abans fins a que sortís. Tot això
que estava, diguem, en la cultura política de molta de la gent que n'hi ha així avui, no estava en la cultura política de la majoria de l'independentisme i ha entrat, no? Jo crec que això no s'ha de menystenir, és un procés de maduració, però jo crec que les coses s'han de veure en una perspectiva una mica més llarga. Estem parlant de constituir una república, no estem parlant de canviar una llei o ni tan sols de tancar els CIEs o de canviar la llei hipotecària, que són objectius molt ambiciosos i molt rellevants. Estem parlant d'una cosa que és diversos ordres de magnitud tranquil. Diverses ordres de magnitud més gran, no? I per tant, ho hem de posar, jo crec, en perspectiva, no? I això, ara potser estic sonant molt processista o molt dilacionista, però em fa l'efecte que entendre la complexitat i la magnitud del que es vol fer ajuda a posar en perspectiva. No, jo crec que la idea del tenim pressa, que ha fet tanta fortuna dins de l'independentisme, és una idea que en el fons és molt aliena a la tradició de pensament de l'independentisme tradicional i de l'esquerra independentista d'aquest país, no? I aquesta idea de tenir pressa jo crec que porta molts riscos i porta a equivocar-se, com des del meu punt de vista va passar el 27 d'octubre, no? I per tant, i ara sí que de veritat per tancar, jo penso que és important ara cuidar el moviment. És a dir, és un moviment que va créixer molt ràpidament, sembla que s'ha solidificat, manté la seva capacitat de mobilització intacta, ha generat xarxes capil·lars que arriben a molts espais de la nostra societat i se l'ha de cuidar perquè sempre en aquests artefactes sociopolítics hi ha molts riscos de lluites caïnites, de divisió, de disgregació, etc. Jo crec que se l'ha de cuidar. Jo suposo que després del que he dit no us sorprendrà saber que tinc moltes discrepàncies amb moltes de les coses que diu l'ANC actualment, però vaig estar supercontent i molt vaig celebrar molt que mantingués intacta la capacitat de mobilització l'11 de setembre a la Diagonal, no? Perquè crec que en aquests moments això és molt important. La segona és mantenir obert el conflicte democràtic internament i internacionalment, i en això el judici és, jo crec, la següent palanca que s'ha d'utilitzar en aquesta lògica de deslegitimació de l'Estat. Jo en això estic totalment en desacord amb la gent que diu que la lluita antirepressiva ens desvia és el triomf de l'estratègia de l'Estat perquè ens desvia del nostre objectiu i estem parlant de presos i no estem parlant d'independència. Jo crec que precisament és a través del rebuig generalitzat i transversal que n'hi ha en la societat a la resposta autoritària que es poden construir les bases d'una solució democràtica, no? Jo crec que mentrestant també hem de fer dues coses més. Una és mantenir les fronteres del moviment poroses i obertes i parlar amb molts sectors diferents. Jo no tinc cap, diguem, esperança en la lògica del diàleg entre governs o del diàleg amb l'Estat en la fase actual, però sí que crec que hem d'estar molt oberts i hem de celebrar molt totes les experiències, per exemple, municipalistes que travessen les fronteres de l'independentisme o les experiències sectorials o de moviments sectorials, perquè això jo crec que ens reforça molt. I finalment hem de parar, jo crec, molt de compte a quins són els corrents de fons que n'hi ha darrere de l'emergència de Ciutadans i de la reacció espanyolista en aquest país, intentar entendre'ls bé, intentar entendre, diagnosticar bé en quins espais socials creixen, quins són els mecanismes de reproducció d'aquesta mena de reacció o de contrarrevolució, i saber llegir-los bé per a desactivar-los, perquè jo crec que és la principal amenaça de futur que tenim. Això és el que volia explicar. Gràcies. Bé, doncs ara, com us he dit a l'inici, l'Albano i després la Mireia exposaran una mica els seus plantejaments sobre els reptes de futur de l'independentisme, així que, Albano. Bé, bona tarda. En primer lloc, agrair la invitació i agrair també l'enunciat de la taula. Quan me'l van enviar deia alguna cosa... Deia alguna cosa com buscar idees divergents i o confrontades sobre el procés d'independència. Era el plantejament, no? I jo pensava, bueno, m'ha tocat ser el divergent. O potser m'han convidat perquè sigui el divergent.
que sempre és millor que et convidin per ser el divergent que per no ser el convergent. Perdoneu la broma, però que no me la podia aguantar. De totes maneres, crec que convergir, amb perdó, de vegades dona fruits i per això m'ha semblat una gran idea que se iniciés que la idea fos divergir i confrontar. I jo entenc que cada cop que es divergeix i es confronta també és perquè hi ha un interès d'extreure'n de les divergències i la confrontació alguna cosa que ens pugui ajudar a treballar en una línia que des de la divergència es pot compartir. Al final la unitat popular, ara potser podríem dir que la unitat popular es basa en la convergència i que la convergència serà sempre nostra. I jo crec que... Llavors jo volia aprofitar la invitació en un lloc, la invitació que fa la CUP a divergir i a confrontar per posar algunes qüestions sobre la taula que crec que estic segur que no podrem solucionar avui, però que crec que ens poden ajudar pels propers compassos. En Jordi deia o parlava d'aquestes 3 hipòtesis sobre les quals es basava, diguéssim, el cicle anterior, no? Que la pressió de l'1 d'octubre faria que l'Estat seiés i pactés, no? Fins i tot algú va dir, no, ni votar, fer cues davant dels col·legis. Algú ja creia que amb això n'hi hauria prou. Es va fer més perquè ho va voler la gent, tampoc va haver-hi prou. L'altra, la de la insurrecció, que tampoc ha funcionat, i l'altra, la màgica, no? Que òbviament, jo crec que la tercera no cal discutir-la gaire, però el que està clar és que cap de les 3 va funcionar, amb l'1 d'octubre no va haver-hi prou. La insurrecció per crear o per implementar, digue-li la república, digue-li un nou statu quo, digue-li com vulguis, com deia en Jordi, tampoc va funcionar. La màgica no cal discutir-la. I a partir d'aquí, escoltant el que deia en Jordi cap al final, sembla que és el debat que tenim una mica sobre la taula, que estem com davant de 2 camins, no? O implementem la república o la deixem per d'aquí 30 anys, no? Pel boc gros, moltes vegades el que se'ns posa sobre la taula, i no parlo potser d'aquest espai, però parlo de les tertúlies, parlo dels articles als diaris, sabem que tot això no cau del cel, sinó que respon a unes pressions, normalment més cap a lo dels 30 anys que per lo d'implementar la república, no? Però vull dir que sembla que la disjuntiva sigui aquesta i que no hi ha cap altre camí. Jo, pel que fa a lo dels 30 anys i ja veurem i tirar la pilota cap endavant, entenc el que tu deies de la transició, que efectivament no és comparable, però hi ha algunes coses, com per exemple l'intent, no sé si de desmobilitzar, però es percep ganes de no mobilitzar, i això és una realitat. I si la transició va ser possible és perquè qui volia desmobilitzar ho va aconseguir. I és veritat que l'ANC aconsegueix mobilitzar, però hi ha missatges molt preocupants en l'altre sentit. Ja no de no fer la república i implantar-la demà passat, ja no saltar-se al Constitucional i fer no sé què. Més de fons. Es palpa que hi ha sectors que necessiten urgentment desmobilitzar, perquè si no... I això sí que me fa recordar la transició. O sigui, la transició La transició va ser possible per la desmobilització. Les transaccions no haguessin estat possibles sense desmobilització. I les transaccions que puguem tenir a l'horitzó o que algú pugui tenir la intenció de fer, l'única manera de poder fer-les és desmobilitzant. I aquí ve la següent part. És veritat, no tenim república, lo de l'1 d'octubre no va pressionar ningú per pactar res, l'Estat no va pactar, la insurrecció tampoc, no cal dir-ho, no?
Però sí que és veritat, com deia en Jordi, que vam aprendre coses i el que potser tenim sobre la taula és dir, hi ha una part de l'himne català que diu que cal esmolar ben bé les eines perquè arribi un altre juny. Bueno, potser cal esmolar les eines perquè arribi un altre octubre. I com s'esmolen? Perquè les que teníem, cap de les dues, ja no contem la màgica, ha acabat de servir ben bé per a un objectiu. Llavors, vam aprendre, i crec que de cara a la possibilitat de que torni un altre octubre, i aquesta és humilment com no proposta, no vull anar tan lluny, però potser sí que podem tenir en l'horitzó un mix de les dues primeres, no? De la pressió perquè un estat pacti amb la insurrecció. Vam aprendre que fent cues davant dels col·les no serveix de res, que votant no serveix de res de cara a consecució completa d'un objectiu. Òbviament, ja ho has descrit tu prou bé, que és un aprenentatge brutal. No s'ha aconseguit l'objectiu, però l'hòstia monumental és innegable. També vam aprendre que el del control efectiu del territori per implementar la república i sense entrar en per què i què faltava i si eren prous o no eren prous, però tampoc va ser. I llavors hi ha una cosa que vam veure potser més aviat el 3 que l'1, i és que les majories per implementar la república catalana independiente són unes i les majories per defensar el dret d'autodeterminació són unes altres. Això també és una realitat, perquè sabem que el 3 d'octubre va haver-hi una mobilització que anava molt més enllà del que es coneix o es perimetra com l'independentisme. Això és una realitat que també la vam veure l'1 d'octubre. I jo estic cansat d'explicar l'anècdota de llocs on les organitzacions independentistes tenien dificultats per arribar i els col·les els van posar en marxa gent de Podem, per entendre'ns, ho poso... Llavors, allà hi ha un perímetre més ampli. Jo segueixo defensant que cal un referèndum pactat. Cal un referèndum pactat. I per allà riuen... Clar, és veritat que el referèndum pactat no té gaire bona premsa com a horitzó. Per què? Perquè el que estem veient del referèndum pactat, què és? Doncs uns que parlen d'un federalisme, una plurinacionalitat que serveix només per presentar-se a les eleccions i enganyar uns quants, ja sabem qui són, i uns altres que parlen del referèndum pactat d'aquí 30 anys. O sigui, és veritat que amb aquests defensors la idea de referèndum pactat, pobreta, és difícil de defensar. Però jo la vull continuar defensant com a eina. Per què? Sabem que amb que retirin urnes no es produeix un reconeixement automàtic de la necessitat de pactar. Encara que es facin moviments insurreccionals, no hi ha hagut prou força per instaurar la nova república. Pregunto, o poso sobre la taula, potser és una intersecció de les dues coses. És a dir, podem plantejar que l'eina i l'objectiu pot ser un referèndum pactat si tenim la via del referèndum pactat o la insurreccional per fer la república, el mix podria ser la insurreccional pel referèndum pactat. És a dir, el 3, del qual tant parlem i que té aquesta capacitat porosa, deies tu, però jo diria que més que porosa, d'atracció, centrípeta, no? De dir, ostres, aquí està passant alguna cosa que m'està interpel·lant. Doncs potser la via insurreccional per aplicar la república no interpel·la a una gent que sí podria interpel·lar la via insurreccional per aconseguir el referèndum pactat. En Josep Fontana ho deia. És que al final, passi el que passi, hi haurà d'haver un pacte. I això és així. Inclús quan hi ha una guerra,
guerres acaben en un pacte de rendició, un pacte de condicions... O sigui, que el pacte no és el mal a evitar. Òbviament, un pacte com els que estem acostumats o com els que ens proposen els d'aquí 30 anys o del federalisme i la plurinacionalitat no sé què, això no és un pacte, això és una rendició. Però vull dir que la intersecció entre la capacitat de mobilitzar per l'autodeterminació, i pot semblar una obvietat, però a vegades escoltant-nos els uns als altres sembla que no ho és tant, potser és aquí on hi ha aquesta capacitat de fer el següent pas. Tampoc voldria dir de finalment assolir l'objectiu, perquè també ho deia en Jordi Muñoz i ho deia en Fontana, que s'oblidi qualsevol de que això sigui una batalla que acabarem el mes tal del dia tal, perquè no és així. Llavors, és a dir, no caure potser en la trampa de que tot el que no sigui implementar la república ja és una renúncia a implementar-la o una renúncia a autodeterminar-se, sinó que pot haver-hi punts mitjans, que no vol dir renúncia, al contrari. És a dir, pot ser una reflexió que generi potència insurreccional superior a la insurrecció que seria aplicar una república. No sé si estic sent... Però... Llavors, l'1 d'octubre i el 3 d'octubre, on convergeixen tots els independentistes i una part gran de la societat catalana que no ho és, però que se sent interpel·lada, crec que d'alguna manera caldria fer treballar això de manera conjunta. I això no vol dir tampoc que ningú, perquè això també és un altre mantra que tenim sobre la taula, ostres, pot la repressió convertir a una certa gent en independentistes d'una vegada, que vegin la llum i que vegin que l'estat espanyol és repressor? Crec que aquest no seria l'objectiu des del moment que potser és un impediment per crear la força, si cal, insurreccional que hagi de, no d'aplicar la república, però sí de continuar fent passes endavant. De la mateixa manera que potser seria un error intentar que els pals de l'1 d'octubre o que les previsibles condemnes dels presos converteixin independentistes, potser treballar perquè aquests cops al sentit comú majoritari, i vull pensar que majoritari a Catalunya, doncs puguin treballar junts sense que ningú li demani res a ningú. És a dir, l'1 d'octubre i el 3 d'octubre la gent va ser capaç de fer una cosa que ara mateix en el pla de representació política no existeix. O sigui, la traslació de lo que vam veure el 3 d'octubre als carrers no té una articulació política. Això és així. I això és un problema. I a això li hauríem de trobar solució, perquè al final, si el rei surt el dia 3 és perquè lo del 3 és una barreja dels independentistes que són capaços d'ampliar i, a més, qualsevol que veia això tenia la sensació de com això faci un pas més petit, això és una insurrecció que no podem aturar. I això es veia. Més enllà de la qüestió quantitativa, quan això treballa junt, té una potència que potser no hem explorat. Clar, com s'articula això políticament? Què li hem de dir a la CUP? Per exemple, hosti, deixa de parlar dels països catalans, treu la bandereta amb l'estelada i converteix-te en una cosa que també aplegui aquells que coincideixen amb la CUP, amb que cal anar a tallar carreteres, però que pel que sigui diuen no, jo no sóc independentista. Clar, no li podem demanar això a la CUP. De la mateixa manera que no li podem demanar a l'altre, escolta'm, tot això és una merda, fes-te indepe. I aquí és, crec, on hauríem de trobar, i jo no tinc la resposta, ho sento, la manera d'articular políticament aquesta convergència. Jo a vegades veig que en aquest sentit
Puigdemont i la seva crida llegeixen millor aquest momento que les forces que estem a l'esquerra, per dir-ho d'alguna manera. La seva lectura de... Com dir-ho? És que anava a dir, necessitem un Puigdemont d'izquierda, no? Però... No sé si... O sigui, aquesta capacitat de no renunciar a ser qui ets, però dir, vaig a explorar els meus límits i vaig intentar articular políticament una cosa que no existia i que estic segur que ningú sabíem que existia abans de veure-ho amb els nostres propis ulls, que és l'1 i el 3, on van passar moltes coses que no ens esperàvem. Això caldria articular-ho políticament i no sé quina és la manera, perquè per una banda seria un error demanar-li a algú que deixi de ser qui és per articular-ho, i per una altra banda seria un error no buscar la manera que això treballi conjuntament. Per tant, sé com no es fa, no sé com es fa, però crec que li podríem donar voltes a això. Acabo. Tornant al principi, quan dèiem, bueno, segons el mapa que ens posen sobre la taula és o d'aquí 30 anys o fem la república ara. Aquesta cosa de tercera via i de convergència que m'ha entrat hoy, és a dir, perdó que estic una mica espès, perquè... Aquesta idea de poder fer treballar aquests dos espais crec que també podria servir per fer front a aquest altre perill que tenim, que moltes vegades se'ns fa xantatge amb això de dir, ei, cuidao, que hi ha una part de la societat catalana que no ho veu i que per tant pot tenir una resposta de reacció que no podem obviar. És a dir, nosaltres diem i repetim que no hi ha fractura a la societat catalana. Però no podem obviar que hi ha gent treballant perquè aquesta fractura existeixi. Per tant, no podem dir no hi ha fractura i ja està. I crec que aquesta capacitat de fer treballar conjuntament sense demanar-li a ningú que deixi de ser qui és pot ajudar també a que aquest problema, que és un problema, no només no s'intensifiqui, sinó poder disputar-li al bloc del 155 un espai que estic segur que podria ser nostre. És a dir, per posar-ho... I fixeu-vos que dic nostre i algú podria dir nostre de qui? Home, doncs nostre dels que no volem ni esperar 30 anys ni ens volem rendir. Jo no crec, i crec que hauria de ser un eix de treball molt important, i crec que aquesta convergència de no demanar-li a ningú que deixi de ser qui és, la idea de que no tothom que ha votat a Ciutadans és tan fatxa com Rivera. I a vegades, quan diem això, diem, home, bueno, doncs jo crec que no. El 80% de la gent de Cornellà que ha votat forces del 155 no estan d'acord amb que Jordi Cuixart estigui a la presó, per entendre's. Per tant, això crec que també depèn molt de la capacitat de l'anàlisi i de la capacitat d'obrir espais més amplis. I tenim una oportunitat. És a dir, efectivament, jo no crec, i no he cregut mai ni en 18 mesos, ni ara ho farem, ni implementació ja, tampoc crec que ja ho farem d'aquí 30 anys, les sentències com a agressió, no a l'independentisme, sinó a àmplies capes de la població, sens dubte ens posaran a prova, i posaran a prova la capacitat de resposta que tinguem. I la capacitat de resposta potser passa no tant per la implementació de la república i ipso fàcticamente, sinó per la capacitat de crear aquest nosaltres que
es pugui convertir en insurreccional sense cap garantia. No hi ha insurrecció que et doni garanties de res. Però potser sí que aquesta força és la que permet parar, aturar el país 7 dies o una setmana, 7 dies, una setmana o un mes o 30 dies. Per tant, crec que, i efectivament, si esperem a organitzar-nos per arribar a aquell moment a solucionar moltes de les diferències que puguem tenir, probablement no arribarem. I com a molt farem una mani i anirem allà i ens tornarem a casa. I això sí que seria una derrota i potser allà sí que ens hauríem de plantejar, escolta'm, potser sí que cal esperar 30 anys. Jo crec que no. I crec que si podem fer alguna cosa és trobar aquesta intersecció divergent. Bé, ho deixo aquí. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. A mi em toca pensar i parlar sobre com analitzem el passat per enfocar el present i el futur. I trobo una tasca tan gran que no sé si seré capaç de fer-la, però almenys ho intentaré. Parteixo d'una pregunta, o de dues preguntes. Què va significar per nosaltres l'octubre passat? Què va fallar? I trobo imprescindible que aquestes dues preguntes siguin capaços de contestar-les col·lectivament, tots els que estàvem allà, tots els partits, organitzacions, moviments socials que estaven allà, i que aquesta resposta sigui pública, és a dir, que surti dels despatxos, que siguin capaços de, encara que no ens posem d'acord, perquè difícilment ens posarem d'acord sobre les què va fallar, què no va fallar, què van fer bé, què és el que no van fer bé, però almenys fer l'exercici de transparència, de claredat, d'honestedat, de jo penso això i crec que això no ho van fer prou bé i entomo la meva part de responsabilitat en no aconseguir allò que tots volíem aconseguir. L'evidència de que no ens posarem d'acord és que en el moment actual hi ha estratègies divergents. De fet, ja a la pròpia taula hi ha elements que ens fan intuir que no fem una anàlisi similar, exacte, coincident del que va ser aquell mes d'octubre i què és el que va fallar i què és el que va funcionar. Per mi, el 1 d'octubre va ser una sacsejada brutal de l'andamiatge del règim del 78, però no vam aconseguir fer-lo caure. I en això podem estar d'acord, jo crec que els tres. El vam sacsejar fort perquè si no no hauria sortit el rei el 3 d'octubre i si no ens haurien enviat a la policia i la Guàrdia Civil. L'1 d'octubre és el major acte de desobediència col·lectiva que mai ha fet aquest poble. I dic desobediència perquè ara estem una altra vegada molt pesats en obediència, desobediència, la desobediència la deixem pel futur, però en un primer moment no podem desobeir. Escolteu, la gent l'1 d'octubre va decidir desobeir i després van ser les institucions les que van entomar aquest mandat, però vam ser col·lectivament, tota la gent que va participar a l'1 d'octubre la que va triar el camí de la desobediència. Per tant, podem jugar al joc dels sinònims i intentar dir-ho d'una altra manera, és l'obediència al poble, no és una desobediència, sinó que és l'obediència al mandat. Podem jugar a aquest joc del relat comunicatiu, però al final és una evidència de que la gent va decidir ser sobirana, ella mateixa. També li podem dir així, no? Ser desobedients o ser sobirans. Per mi són sinònims. I el ple del 6 i 7 de setembre és l'intent més seriós que s'ha fet de tombar el règim i d'iniciar un procés constituent des de les institucions. I abans parlàvem d'aquesta via màgica, d'aquest relat de la llei a la llei, que coincideixo plenament que és això, aquesta bombolla màgica que deia el Rufián l'altre dia, que cal punxar.
estic molt d'acord en que cal punxar-la i que al final aquell ple i tot aquell moment que estàvem al Parlament, el debat ja no era sobre les legalitats, de contraposar una legalitat a l'altra, sinó era un debat que s'havia d'haver centrat en les legitimitats. I per mi no és un debat de percentatges. O sigui, davant la violència, tu te'n vas. I no hi ha normes que valguin ni pactes metodològics. Davant de la violència, tu te'n vas. És el que va passar l'1 d'octubre. Per tant, ni 40%, ni 45%, ni 70%. Davant de la violència, tu te'n vas. Jo no estic disposada a que ningú em pegui. És per estar en un estat que jo considero autoritari. Ens han guanyat, els del 155, ens han guanyat el relat. I potser és un tema de comunicació política que no en sabem prou, o no en sabem, no ho sé, no tenim prou experts ni prou diners per pagar-los perquè no ens guanyin el relat. I això ho dic per dues coses. El golpe a la democràcia no és fer un referèndum, no és aprovar una llei de referèndum al Parlament. El golpe a la democràcia és la dissolució de les institucions, del govern, del Parlament i provocar unes eleccions, les del 21 de desembre. Això és un cop d'estat. I en canvi és una idea, un concepte que s'han apropiat els del 155, els colpistes. Aquí hi ha alguna cosa que no hem sabut fer bé perquè fa aquest relat. Un altre exemple, i té molt a veure amb nosaltres, no? I amb el que proposa la CUP amb les seves campanyes d'Horitzó República i de construir sobiranies. Los problemas reales de la gente. Arrimadas, l'IBEX 35 ens ha de venir a explicar a nosaltres quins són els problemes reals de la gente, de les classes populars i treballadores? O sigui, com em permets des de l'esquerra rupturista, anticapitalista, que sigui l'Arrimadas la que parli de los problemas reales de la gente? Comunicativament hem deixat escapar aquesta oportunitat pel relat. I potser per això tot el nostre discurs de construïm sobiranies la gent no l'acaba ni de comprar, ni d'entendre, ni de res, perquè se l'ha apropiat Ciutadans. I aquí tenim un problema que hem de començar a donar-li la volta. Hi havia absència de diàleg, hi havia absència de mediació i la Unió Europea no va voler saber res de nosaltres perquè és un club d'estats. Potser hi havia certa ingenuïtat, potser ja es va optar per una desmobilització, no?, que deia l'Albano, i la via insurgent es tanca per mi el 3 d'octubre, perquè el 4 vam anar a treballar tots i totes tranquil·lament, o la gran majoria de nosaltres. No? Amb aquell WhatsApp de l'ANC dient aneu a descansar, que demà heu de treballar, es va acabar la via insurgent. I no és que estigui culpabilitzant només a l'ANC per aquell WhatsApp, però en aquesta lògica de desmobilització que deia l'Albano cal tenir-ho en compte i de cara al futur és una cosa que hem de tenir en compte. Però també fer autocrítica, perquè jo crec que des de la CUP n'hem fet molt poca i jo estic disposada a començar a fer-ne avui i a rebre els pals que hagi de rebre per fer-ne de forma pública. Perquè crec que és honest, i si tu demanes honestedat i clartat i transparència als altres, crec que també hem de començar a fer-ho nosaltres també, no? No vam saber articular el moment. En aquell mes d'octubre la CUP no va saber articular el moment. Vam fer una feina ingent perquè es pogués votar el 1 d'octubre. Ho vam donar tot en aquella campanya del referèndum. Però no vam preparar prou el dia després, no? De la sala al poder no el vam preparar prou aquell dia i no vam parlar prou clar i no vam saber contribuir a aprofitar aquest moment. Aleshores, jo crec que és un debat que hem de tenir perquè si hi ha un altre moment o som capaços de crear un altre moment, doncs no hauríem de repetir els dubtes que teníem en aquell mes d'octubre després del referèndum, parlo.
I per últim, la repressió quirúrgica de l'Estat. Sí, deia l'Albano, no? Tots hem anat davant de la comissaria de les Corts, el Jordi. Però sí, la repressió ha estat feta de forma quirúrgica. L'Estat ha seleccionat a qui volia reprimir per tenir uns efectes sobre tothom. O sigui, amb aquesta doble vessant, no? La de castigar els que considera culpables i atemorir a la resta. I per això existeix la Tamara, i per això existeix l'Adri, i per això existeixen els 11 del Tribunal Superior de Justícia de l'altre dia, no? Amb aquesta idea d'atemorir per a que no torneu a intentar el que vau intentar l'octubre passat. I això és la repressió. I això és el que no hauríem de permetre. Lliçons a retenir. Per mi, 3, i les faig molt ràpides i en titulars. Un poble organitzat i mobilitzat és imparable. Sembla un mantra, no?, que repetim sempre. Però un poble organitzat i mobilitzat és el que teníem l'1 i el 3 d'octubre. I allò era imparable. Si l'haguéssim donat, s'ha pogut articular una continuació. La segona lliçó a retenir. Hi haurà més repressió. La repressió no s'ha aturat. I en aquest hi haurà més repressió. Jo sí que crec que no ha de ser el centre de l'acció política. O sigui, no ens serveix de res repetir constantment llibertat presos polítics si no segueixes de manera clara el camí que els ha portat a la presó. No sé com dir-ho. I per altra banda, o sigui, tinc seriosos dubtes de que tothom dins del moviment independentista o del moviment 3 d'octubre tothom estigui preparat pels costos tant personals com col·lectius que comporten els processos d'alliberament nacional. I ho dic així, no? O sigui, ara no es tracta d'omplir les presons ni de... perquè això acaba sent una caricatura d'aquesta reflexió, però tinc seriosos dubtes de que tothom que va votar aquell 1 d'octubre estigui preparat per assumir aquests costos. Tercera lliçó. Les institucions han d'estar a l'alçada del carrer. De fet, ha de ser un tàndem, no? Una comunió perfecta entre el que està passant al carrer i el que està passant a la institució. És a dir, o hi va tothom o trigarem molt més en anar-hi. Aleshores, aquestes crides a la mobilització que es fan ara quan no van acompanyades de gestos més enllà del simbolisme dins de les institucions, govern i Parlament, doncs no estan contribuint a crear aquell tàndem perfecte i necessari que teníem al mes d'octubre i que és absolutament imprescindible per anar-hi de forma seriosa. I amb tot això, amb aquest anàlisi, no, ve el com estem ara, com ens sentim. I podríem fer un taller col·lectiu per veure quins sentiments ens provoca la situació actual. I deia l'Aida a la presentació de que hi ha un cert grau de desconcert. Jo sí que crec que estem en un impàs. Un impàs, no?, entre el que podíem haver tingut al mes d'octubre i una cruïlla, no?, que ens ha de portar cap a una cosa o cap a una altra. Un impàs, diguem-li impàs o diguem-li paràlisi. No? Fa 9 mesos que hi ha govern, encara no hi ha pla de govern i més enllà de grans proclames, aquí no ha passat res. No vull dir allò que diuen els de 155 de que el Parlamento està cerrado perquè és fals. Però sí que és cert que no hi ha una estratègia clara, pública, transparent per part del govern per saber, més enllà de la retòrica de la conferència política de Quim Torra, cap a on anem, més enllà de les entrevistes a la ràdio o del que puguis anar deduint tu del que surt als mitjans de tots els consellers que formen aquest govern. I és que aquest poble es va habituar als lideratges i ara no en tenim. De fet, crec que el catalanisme està habituat als lideratges, no? I podem remuntar-nos al pujolisme. Dècades i dècades d'un personalisme molt fort, o el massisme,
no? Aquest tipus de lideratges que ara s'han transformat en el puigdemontisme. Ara no hi ha cap líder que pugui estar a l'alçada, no? Enteneu-me, a l'alçada d'aquests 3 exemples que us he donat. No hi ha lideratges i hi ha una part de l'independentisme que no sap treballar, no sap moure's, no sap cap a on ha d'anar, no? Té aquest desconcert en absència de lideratges. Però també crec que sembla que tinguem poca memòria o que només uns quants tinguem memòria, perquè, i jo ho repeteixo molt sovint el que diré, cap dels líders de l'octubre ens va cridar per anar a ocupar els col·legis 2 dies abans. Va ser una decisió de la pròpia autoorganització de la societat, a través dels CDRs, a través de tota la gent que va muntar activitats aquell cap de setmana. Cap dels líders, és que ni un, ni Puigdemont, ni Junqueras, ni Jordi Sánchez, ni Jordi Cuixart, ni des de la CUP, ningú va fer aquesta crida pública dies abans. Al contrari, hi havia molts missatges, no, que anaven per un altre sentit. I en aquest com estem, jo crec que no dic cap mentida si dic que no hi ha ni restitució ni constitució. I no vull dir que ens hagin enganyat, simplement que aquell discurs del Quim Torra que ens va portar a votar-lo, doncs no s'ha complert. No hi ha hagut ni restitució ni constitució. I que el govern de Junts per Cat i Esquerra no té ni un pla ni una proposta que no passi per la gestió d'un govern en el seu dia a dia. I per ser amb molt mal resultat per la vida de les treballadores i de les classes populars que anem veient com s'empobreixen i que no hi ha polítiques efectives per canviar la seva situació. I això no és el que la gent va votar l'1 d'octubre ni el que la gent va votar el 21 de desembre. I no passa res en dir-ho. No passa res en dir-ho, però no hi ha hagut ni restitució ni hi haurà constitució perquè no ens han presentat el pla de constitució. I amb aquest panorama que us he pintat, doncs o ens deprimim col·lectivament o fem una proposta. I la proposta és prendre la iniciativa. Davant la paràlisi, o et paralitzes o prens la iniciativa. I jo crec que estem en un moment en què, com a societat, necessitem un revulsiu, una estratègia democràtica, rupturista i guanyadora. Hem de plantejar una proposta que enforteixi aquesta unitat popular, perquè la unitat popular era el que teníem l'1 d'octubre i el 3 d'octubre. La pregunta del millor, quina? No? Quina és aquesta estratègia? Algunes coses importants per ajudar a definir-la. Debat estratègic, obert i popular. Necessitem més debat, construir-la col·lectivament, que és com es fan les coses. El granet de sorra de la CUP comença la setmana vinent amb aquestes assemblees obertes on més que parlar nosaltres volem que parli la gent i nosaltres anem allà a escoltar per construir alguna cosa des de la unitat popular i des de la col·lectivitat. I perquè creiem que cal sortir dels despatxos. O sigui, tot el rotllo d'aquesta setmana que hi ha hagut a Madrid, que si la moció, que si no sé què, del PDeCAT, Esquerra... Cal sortir dels despatxos. A l'octubre tot es va pensar i planejar en despatxos. I és un dels grans errors, sortir dels despatxos i generar aquesta institucionalitat popular. No podem tornar a verticalitzar el moviment. Seria un error fer-lo, seria un error esperar un altre líder, un altre messies. Apostem pels lideratges compartits. A Cuixart li encanta parlar de lluites compartides. Doncs les lluites compartides tenen lideratges compartits. No? Seria el següent pas d'aquell moviment 3 d'octubre, no? De fer-ho entre tots i enfortir l'apoderament i l'autoorganització de la gent. És aquest l'esperit de l'1 d'octubre. En tercer lloc, aquesta estratègia, prendre la iniciativa necessita, i ho deia abans, honestedat. Honestedat per part de tothom.
el diàleg és una quimera, tots ho sabem, si estem d'acord, aquí els tres. En canvi, el govern, i des dels diputats de Madrid i des del Parlament, s'insisteix en aquest diàleg. I és que jo el que crec és que cal portar l'estat espanyol cal obligar-lo a que busqui una solució democràtica al conflicte, i l'estat espanyol només acceptarà seure a parlar d'aquest exercici del dret a l'autodeterminació quan es vegi derrotat, quan es vegi contra les cordes, quan no tingui una altra solució que acceptar seure i parlar. I per portar l'estat espanyol cap aquí, la mobilització i l'autoorganització de la gent és clau en aquest nou cicle polític per sortir de la paràlisi. És a dir, cal organitzar la resistència, cal crear les condicions objectives per la ruptura, tornar a fer xarxa, no? Enxarxar-nos com ho estàvem de connectats per fer com vam fer possible l'1 d'octubre. Tot el país era una gran xarxa, en part clandestina. O sigui, tornar a recuperar aquesta infraestructura, perquè al final no hi ha ni finestres d'oportunitat, ni jugades mestres, ni mesies. O ho fem entre tots o és impossible fer-ho. I estic d'acord amb el Junqueras en una cosa, en què no hi ha dreceres. I deia, no hi ha dreceres. El que passa és que jo estic d'acord en aquesta idea, però amb una altra interpretació. Per mi no existeixen les dreceres, sinó que tot serà fruit d'una ferma, decidida, convençuda, persistent unilateralitat. I dic això perquè qualsevol horitzó, i aquí se n'han exposat uns quants, ja sigui un referèndum pactat, ja sigui una declaració unilateral d'independència, ens tanquem a Palau de la Generalitat i la gent al carrer, no? La via insurgent, ja sigui un altre referèndum unilateral, no? Amb la via democràtica com a rerefons, portar l'estat espanyol a qualsevol d'aquestes vies i tenir una oportunitat de que alguna cosa es mogui, sortir de la paràlisi, només es fa des de la unilateralitat i la mobilització. És a dir, és condició sine qua non per a que qualsevol dels horitzons es pugui produir. I la mobilització davant dels judicis, sí, però no al final quan tinguem la sentència, no de forma reactiva, sinó des d'ara, perquè no es tracta de reaccionar a una sentència que és injusta, que ja sabem que està escrita i que comportarà molts anys de presó a molta gent. I l'Anna ho deia a l'entrevista de la jornada i jo ho dic molt, a l'Estat se l'ha d'anar a acusar des de ja, i no només els que van a declarar, ha de ser una gran acusació col·lectiva perquè és un gran judici de país. Per tant, nosaltres ja ens comprometem a fer una agenda pròpia de mobilitzacions des de l'inici dels judicis i un treball unitari per a que tothom entengui quina és la potencialitat per crear un nou moment de ruptura arrel d'aquestes sentències. Perquè al final, si som capaços o no de crear aquest 3 d'octubre, és el que ens farà anar cap a una banda o cap a l'altra. Hi havia el cartell del referèndum amb aquelles vies de tren, del sí i del no. Doncs ara la cruïlla és entre ruptura i reforma. Si som capaços de tornar a crear les condicions objectives que provoquin un altre 3 d'octubre, anirem cap a la ruptura. Si no, el que ens espera és un camí cap a la reforma. Aleshores, és això en el que hem d'estar. I ja, per acabar, dues coses més. El municipalisme, i en parlava l'Albano, la creació de l'assemblea municipalista o de càrrecs electes, que és una proposta de la CUP per dinamitzar la institucionalitat pròpia i crear contrapoder. Cal una coordinació més enllà del que existeix i que ha demostrat les seves limitacions, i les eleccions municipals en aquest sentit són claus, però cal acabar amb un mantra que està començant a rondar amb això de les primàries i també amb la importància que li dona Esquerra i Junts per Catalunya a aquestes eleccions, que és que
no perquè un ajuntament tingui un alcalde o una alcaldessa independentista tindrà més sobirania. Estic parlant de municipalisme transformador, estic parlant de bastir contrapoder des dels municipis i de construir col·lectivament unes sobiranies. I això el govern de Junts per Catalunya i d'Esquerra, des del govern, no ho està fent. Qui em diu a mi que des dels ajuntaments ho faran? Ningú. Per tant, aquestes candidatures rupturistes i transformadores, aquesta combinació del 3 d'octubre que deia l'Albano, són imprescindibles. I no, el Parlament no és sobirà i cal continuar pressionant per aquestes lleis socials suspeses i fins i tot anar més enllà. I amb aquest discurs de recordar que la independència és una eina per garantir les condicions materials de vida de la gent i que els problemes reals de la gent només s'aconsegueixen sortint del marc estatutari constitucional. D'una altra manera és impossible i que molt menys s'aconsegueixen des de la bancada de l'IBEX 35. Però tot i que creem aquest nou moment, aquest nou de ruptura, i ens mobilitzem i ho fem massivament, hi ha una cosa que sí que ha de fer el govern, que és posar ordre a Mossos. O sigui, cap intent d'insurgència tindrà èxit si no hi ha una reorganització dels que manen a dins del cos de Mossos d'Esquadra, perquè és un cos que va clarament en contra dels valors republicans. Com és que autoritzen la manifestació de Josep Pol del 29 de setembre? Uns policies que venen a plaça Sant Jaume a riure de nosaltres perquè no vam aconseguir la república i a sobre ens recorden que ens van hostiar. O sigui, quina conselleria... no ho sé, és que no puc entendre què està fent Miquel Buch al voltant d'això. És que al final haurà de ser la gent que s'haurà de plantar a plaça Sant Jaume per fer el no passaran de tota la vida i quan ho fem, el conseller que dimiteixi, que marxi ja, perquè no tindrem cap república si no hi ha una reforma del cos de Mossos d'Esquadra. I acabo perquè ja m'he passat del temps, però una mica per prendre aquesta iniciativa i deixar d'anar a remolc dels despatxos, lideratges compartits i apoderament popular, honestedat i coherència de tothom, forçant una resolució democràtica del conflicte que mai podrà ser negociada, autoorganitzant aquesta resistència per sortir de la paràlisi i una mobilització amb un horitzó clar, sigui el que sigui, compartim-lo, parlem-ne, perquè al final haurem de decidir que estem disposats individual i col·lectivament en funció d'aquest horitzó. Municipalisme transformador, no qualsevol independentisme als municipis i aquest relat comunicatiu dels problemes reals de la gent, que són les nostres sobiranies. I sí, sabrem que caldrà molta lluita popular per assolir que els partits no renunciïn a allò que el poble va guanyar al carrer l'octubre passat, però, escolteu, per això estem aquí, per anar-hi, anar-hi, anar-hi. Bé, ara passarem a fer... Tenim mitja horeta més o menys, com a molt, perquè pugueu fer preguntes. La meva companya l'Èrica té un micro i anirà rondant per la sala. Si aixequeu les mans, ella mateixa... Aquí un dos... Bona tarda. Benvinguts, moltes gràcies per les vostres explicacions, que de totes maneres no m'han aclarat moltes coses. Primer m'he de presentar perquè sapigueu una mica, clar, no soc cap infiltrat. Jo des de que sempre havia votat al PSUV, després vaig tindre un temps que no sabia qui votar fins que va sortir la CUP i des d'aleshores, malgrat els meus 88 anys, que sembla que hauria de ser més conservador,
Voto la CUP perquè penso que és el que pot transformar el país, Catalunya. De totes maneres, no es pot transformar, jo penso, per la meva experiència, que no es pot anar a la ruptura si no es té en compte el que ja va dir el Baños quan es van guanyar les eleccions dels Junts pel Sí, que va dir, sembla que és el Baños, no? Que va dir que era una victòria, però no una victòria suficient de la població, dels ciutadans, perquè no teníem la majoria ciutadana per a la independència. És un factor que no es coneix. Ningú pot dir que la tenim o que no la tenim. Però el mínim que hem d'intentar, perquè la ruptura jo no la veig possible, la ruptura amb l'Europa que tenim és impossible, si no tens a darrere una motxilla de més del 50 o 55% dels ciutadans, cosa que encara no s'ha demostrat. Per tant, jo crec que dins de la lluita de la CUP s'hauria d'anar, em sembla a mi, a sí, al referèndum, m'agradi o no, el referèndum. Si ens diuen que no, la ruptura. Però demanar el referèndum no donar peu a que ells puguin dir que nosaltres anem a la independència pel broc gros. Per tant, referèndum sí, i si el referèndum surt la majoria i no s'accepten que sigui un referèndum per la independència, aleshores, clar, la ruptura s'ha d'anar perquè tothom sabrà al món, Europa i Espanya, que hi ha una majoria que recolza que volem la independència. Moltes gràcies. Fem una ronda de preguntes, sí, no? Vale, sí. Si us sembla, les fem totes de cop així, ells ja van responent. Jo crec que el referèndum ja el van fer l'1 d'octubre. Crec que el que ha dit la Mireia de a mi si em peguen no em vaig i no cal majories, o sigui, no cal repetir cap referèndum, el que calia era haver marxat. La Mireia ha interpel·lat què va fallar al mes d'octubre i en la sessió anterior jo he participat dient que repeteixo i ho sento per la gent que estava abans. L'altre dia vaig preguntar a dos amigues quina era la pitjor cosa que ens havia passat a l'independentisme des del dia 1 d'octubre de l'any passat. I ràpidament, i van coincidir les dues, va ser el dia 10, la proclamada República dels 30 segons que ens va deixar a tots arruïnats, desmoralitzats i desfets, no? Quan hem parlat abans, en Riera feia unes hipòtesis de per què va ser això i sembla que el més reeixit va passar perquè els partits que representen el capital, tant a Madrid com aquí, ens van veure, es van atemorir després de l'1 i del 3. No? En realitat va ser una traïció que va fer Puigdemont i el seu partit que no li hem fet pagar. La via de la insurrecció s'hagués aconseguit perquè teníem més de 1.000 mitjans de comunicació acreditats en el Parlament després que feia 9 dies que tot el món havia vist les imatges i no podia creure's les mentides que va inventar l'estat espanyol. L'estat espanyol ja no podia reprimir més per la força, no haguéssim tingut més morts. La pregunta quina és? És que si no... Sí, la pregunta que m'agradaria fer és què va passar en la reunió de 2 hores abans del dia del ple del Parlament? Què es va discutir amb Convergència i amb Puigdemont i per què van passar així les coses? Per què no vam tenir república llavors i ara tenim que esperar 30 anys, no sé quants? Sí, podeu ser una mica així més concretes i més concrets, sisplau, perquè si no no tindrà temps de respondre. Bé, bona tarda. Jo només volia fer una pregunta, però abans volia contraargumentar la primera intervenció. Jo crec que el dret a l'autodeterminació és un dret natural, col·lectiu, inalienable i, per tant, si no es pot exercir, i s'ha demostrat que no es pot fer, s'ha de guanyar.
i s'ha de guanyar al carrer. I després, si cal, ja es farà el referèndum. Però a mi m'és igual tenir un 47% que un 50%. Si no es pot fer un referèndum amb garanties, s'ha de declarar la independència. La meva pregunta és: a on està la CUP ara mateix i per què ara, per exemple, no estem a plaça Sant Jaume? Sí, jo la meva pregunta anava respecte a l'austerització que es manta del Jordi, que està fomentant Ciutadans, però també entre altres partits del 155 o mitjans de comunicació espanyolistes i l'IBEX 35. O sigui, és com una campanya que sembla que està impulsant molt fortament d'aquest partició de la societat catalana en dos blocs, com que estan molt diferenciats, que fins a cert punt és normal que fomentin des del seu punt de vista, però sí que em preocupa que veig certs punts de vista d'independentisme, fins i tot d'esquerres, que et compren aquest marc mental de que hi ha una societat o part de la societat catalana que hi ha com que ha desconnectat. Que qui ha desconnectat són ells i no nosaltres. Aleshores volia preguntar això, si realment veieu que hi ha un risc de que Tavernier acabi existint. Si és que no, si coneu que existeix ja. Podria dir moltes coses, però al final... I seré. Jo des de molt jove ja militava en un partit independentista i aleshores recordo que nosaltres proclamàvem independència i n'hi havia altres gens que proclamaven autodeterminació. Aleshores no érem autodeterministes, anàvem a fer una lluita d'alliberament nacional per aconseguir la independència i crear el socialisme en el nostre país. Per tant, a partir d'aquí ha plogut molt, però arriba un moment que sembla que la feina sempre la tenim els independentistes. Nosaltres hem de convèncer a més gent, nosaltres ens hem de plegar en els que són autodeterministes o en els que volen un estat federal. I què collons fan els que volen un estat federal? I què collons fan els que volen autodeterminació si només han parlat fa 4 dies? Quan han tingut fins i tot quotes de poder per plantejar altres històries. I som nosaltres els que tenim que esperar-nos a qualsevol història. Nosaltres anem fent via i que s'assumi qui vulgui. Alguna pregunta més? Tinc un dubte, em repetiré, dic, segons la CUP, la independència és una manera de transformar i arribar a construir una societat més justa i tot el més. O sigui, no fer un canvi només de bandera nacionalista. Jo em pregunto si en un futur aglutinem més classes populars i fem més real el canvi cap a un socialisme / comunisme, que sigui, per fer-ho millor. No teniu por que Junts per Catalunya i Esquerra es baixin del barco? Una pregunta molt concreta per l'Albano. Des de la teva divergència i la teva proposta d'utilitzar la pressió insurreccional per arribar a un cert pacte, què entens per pressió insurreccional? Quines accions concretes recomanaries que fessin tots aquests que volem aconseguir un nou estat? Si vols, Albano. Sí. Com que la meva era la fàcil, començo jo, no? Tinc 5 minuts? O no? Ho dic perquè, clar, que no els tinc. O sigui, primera qüestió. O sigui, òbviament no podrem aprofundir ni lligar, deixo coses sobre la taula. Primera qüestió, ostres, la ruptura, primer hem de crear majories. Em fa l'efecte, per lo que vam veure l'1 i el 3, que potser generant ruptures és com se crea la majoria, no esperant a tenir majories per generar ruptures. És a dir, l'1 i el 3 hi ha gent
que davant d'una proposta de ruptura es veu interpel·lada i que potser sense aquell... Vull dir, això ho vam veure, escolta'm, això de Puigdemont i tot això és una mandanga i nunca faran res. Hosti, hay urnes. Me lo como y voy. I aquest exercici de ruptura, perquè ruptura no és només implementar la ruptura, són moltes coses, tallar carreteres... Per les dues, Per això, jo el que dic en aquest sentit és que em sembla una mica trampa, no tu, però hi ha molt discurs de no, fins que no siguem els 70 no podem fer res. Crec que si algun dia som els 70 és perquè generem unes ruptures que interpel·len a molta gent. Que això no vol dir, com deies tu, de dir, escolta, mira, aquest referèndum ja l'han fet, declarant... Tampoc ho crec. Llavors, jo crec que, efectivament, el 3 d'octubre, si sortia al balcó un que passava per allà i declara la república, jo no sé on estaríem, però no estaríem com estem. Aquell dia hi havia una força i allà no marxa ningú. Tu abans et preguntaves què estem disposats a assumir. Jo crec que el dia que en el Parlament hi havia 20.000 persones, si algú dels que vam sortir, el dia que van empresonar el govern, si algú dels que vam sortir a parlar hagués fet una proposta i dir dels 20.000 que som aquí, si ens quedem, pillaran 4. Jo crec que es queda tothom. Val. Per tant, pensant això, clar, jo quan escolto, i està bé, i és coherent, però escolto moltes vegades, i ho escolto en molts llocs, també ho escolto a la CUP, escolta'm, és que nosaltres, el referèndum, ja l'hem fet, punto, marxem. Hosti, em posa nerviós quan escolto això. Em posa nerviós. I no perquè no vulgui marxar, i no perquè vulgui anar a fer un altre referèndum que et tornin a hostiar, no són ganes. Senzillament és intentar analitzar-ho d'una altra manera, que no vol dir ni gradualisme, ni renunciar a res, ni deixar de ser coherent, ni renunciar a la ruptura, ni plegar-se a los pactos impossibles que tots tenim clar que no són possibles, però, home, tenim problemes i no ho hem pogut fer i li hem de donar... Perquè ens podem sentir molt còmodes, dient nosaltres som els que defensem la coherència de que aquí el referèndum ja se hizo. Bueno, però és que no. I això és el que ens obliga, no ho dic per rendir-se, al contrari, de dir, ostres, i ara com ho podem fer? I això era el que jo estava... Després, el de la plaça Sant Jaume, per què no se va a la plaça Sant Jaume? Tu has fet la pregunta per què la CUP, per tant jo no la respondré perquè no sé per què la CUP no està a la plaça Sant Jaume, però una reflexió, l'1 d'octubre és el fruit, entre moltes altres coses, de 2 anys de treball, o d'un any de treball. Ja m'agradaria a mi que el dia... Òbviament, cal començar ara, com deia l'Anna Gabriel, que cal començar ara a denunciar l'Estat i tal. Ja m'agradaria que el dia de la sentència, ja no el de l'inici del judici, tinguéssim un 50% d'organització que la que teníem l'1 d'octubre. I no la tenim. Bueno, jo vaig preguntar, és veritat també, i responent a la teva pregunta, que, home, si ara haguéssim de fer el pla de lo que s'ha de fer el dia que a Jordi Cuixart li caiguin 25 anys, home, se m'encuden un munt de coses que potser són il·legals, no ho sé. Saps? Vull dir, però hi ha algú pensant-ho? I estic segur que qui ho estigui pensant i ho estigui, no dirà, sí, jo l'estic pensant i vamos a hacer esto y esto. Estic segur. Molt bé. Però també recordem a Junqueras dient tranquils que les estem fent, les estructures d'estat, tranquils que les estem fent. Per tant, allà hi ha una balança que també ens interpel·la. Hosti, què farem? És que què farem? Jo sí, de veritat. Sí, tu deies, i acabo, per què no anem a plaça Sant Jaume? Dic, jo no em vull ficar en la qüestió estratègica de què s'ha de fer o no, però a mi em preocupa moltíssim més que no tinguem la capacitat de fer tot el treball que va fer possible l'1 d'octubre. L'1 d'octubre està bé reclamar que va ser la gent qui ho va fer, però hi ha una feina. Hosti, jo me'n recordo aquesta gent amb el cartellet del referèndum i tothom se'ls tirava a sobre en el Parlament i tal. Vull dir, el camí va ser molt llarg. No tenim tant temps per organitzar alguna cosa a l'alçada
ja no per l'inici del judici, sinó pel final. O sigui que... I bueno, i acabo. Lo de que Tabarny acabi existint, podria acabar existint. I també dependrà de nosaltres. I per això jo el que deia de crear aquesta capacitat de no anar a dir-li al habitante de Tabarny, oye, no, estás equivocado, hazte indepe, nosotros hemos hecho un referéndum y ven con nosotros, sino... Tu també ho deies, o sí, crec que eres tu, anem a escoltar, però no anem a escoltar el militant de la CUP, anem a escoltar a l'habitant de Tabarny, si és que existeix, perquè, insisteixo, no... O sigui, si donem per perdut el 80% de la gent que viu a Cornellà i que vota el 155, jo crec que donem per perdut qualsevol objectiu d'emancipació, i ho podem donar per perdut ara, estic convençut. I última cosa, la intervenció de, hòstia, els indepes sempre hem d'estar esperant. Fixa que jo no ho deia així. És a dir, hosti, estàvem els indepes i els autodeterministes, i resulta que els autodeterministes sempre al final hem d'acabar sent els indepes que tiren del carro no sé què, no sé quantos. Si per autodeterministes entenem els faroleros del federalisme unicórnico i de tot això, estic d'acord amb tu. Ara bé, la proposta que faig ¿Quiénes son los altos federalistas que no son los faroleros? Un moment. És que no et sento, però jo el que t'estava dient era... Tu deies, hòstia, els indepes sempre hem d'estar esperant als autodeterministes. Un autodeterminista de veritat anirà a defensar una urna igual que un independentista. Un autodeterminista de veritat voldrà organitzar-se per veure què fem, i un autodeterminista de veritat hauria de contemplar horitzons insurreccionals. Entenc que l'autodeterminisme com a idea s'ha devaluat molt, igual que el del referèndum pactat. Clar, algú pot dir, no, que Xavi Domènech és autodeterminista, Pablo Iglesias és autodeterminista. No, mentida, mentida. I aquí sí que on tenim un problema, tota una gent que ens considerem autodeterministes, però que estem disposats a esmenar un error que crec que l'autodeterminisme ha comès, que l'autodeterminisme és una cosa que no s'exerceix. L'autodeterminisme s'exerceix l'1 d'octubre, el 3 d'octubre i tallant carreteres si cal. I som molts, i ho van veure. Crec que molts dels que van votar que no, que són 200.000 i pico, són autodeterministes que s'ho creuen, perquè van a votar, s'arrisquen i a més, si van a votar, accepten el resultat. I s'arrisquen a anar a la presó, i s'arrisquen a que faci cops la policia. Hi ha molta d'aquesta gent. I aquí, els que ho som, doncs és veritat, tenim l'obligació d'articular tot això, perquè és difícil. Sabeu que uns quants de Podem van marxar, perquè creíem que això no era autodeterminisme. Home, òbviament hem d'articular alguna cosa al voltant d'això, i ens està costant molt. I per això, en la intervenció deia, bueno, gairebé he vingut a demanar ajuda. És a dir... Ja està. Va, jo aniré molt ràpid perquè és tard i se'ns farà fosc. Jo no sé si tenim o no una majoria ciutadana per la independència. No ens van deixar saber-ho l'1 d'octubre quan se'n van emportar moltes de les urnes. I el que sí sé és que tenim una majoria ciutadana autodeterminista, el 80% aquest, que vol solucionar aquest conflicte polític amb l'estat espanyol amb un referèndum. Per mi això és més que suficient. Si el 80% de la població vol un referèndum que no ens donen. No només que no ens donen, sinó quan el fem ens peguen. I per tant, si a mi em peguen, jo me'n vaig. I aquí ja no hi ha ni percentatges ni normes, perquè han trencat qualsevol tipus de pacte basat en una normativa, en una legalitat, en un consens. A mi si em peguen, jo me'n vaig. De totes maneres, i torno amb el que deia abans de l'horitzó, o sigui, tant si anem pel referèndum pactat
tant si es va per un nou referèndum unilateral, tant si el que es vol és que funcioni lo de plaça Sant Jaume i que el Torra surti al balcó. Qualsevol dels escenaris que hi hagi sobre la taula, primer ho haurem de decidir col·lectivament per quin apostem, igual que ho vam fer amb el referèndum, que ho vam decidir col·lectivament. Necessitem un pas previ que és posar l'Estat contra les cordes, perquè cap dels escenaris que tenim, del ventall que tenim, és possible si no s'obliga l'Estat, perquè l'Estat no dialoga. O entenem això, o qualsevol proposta està condemnada al fracàs. I on entenem que l'Estat es posa contra les cordes amb accions contundents d'unilateralitat i de presa del poder, o ens estem enganyant a nosaltres mateixos, estem fent trampes al solitari. El dia 10, què va fallar? El que sé és que a nosaltres ens van informar 40 minuts abans del ple de que no hi hauria declaració d'independència i en 40 minuts vam intentar capgirar aquesta situació i la vam portar a una declaració d'independència no de 30 segons sinó d'exactament 8 segons. Perquè si no entràvem al ple, no entràvem a l'hemicicle, era la nostra decisió. Ens negàvem a entrar i per això va començar tard. I es parlava de Puigdemont com a culpable d'això. Jo el que sé és que no va ser l'únic. No va ser l'únic i cal començar a dir-ho. Aquí hi ha 3 actors claus. Marta Rovira, Jordi Cuixart i la CUP. Són els que van evitar un desastre major del que va ser el 10 d'octubre. És Marta Rovira qui es planta davant de Puigdemont, no és Oriol Junqueras. I crec que també és just posar-la en valor a ella com a política, perquè ja està bé que sempre les dones siguin les segones i hi hagi el gran líder i aquella que treballa i s'ho curra estigui completament invisibilitzada i silenciada a l'exili. I només tinguem ulls per una persona. Perdoneu que em posi així, però és que em cabreja, perquè les dones estem doblement invisibilitzades. Jordi Cuixart va fer el mateix i en aquella reunió Albert Botran i Carles Riera. I ja està, i no en vam saber més col·lectivament. Tampoc teníem la presidència del govern, diguéssim, no? Per tant, no tens l'autoritat que... Per què no estem a plaça Sant Jaume? I ho he dit abans, cal organitzar la mobilització. Has de tenir un horitzó, saber per què et mobilitzes, perquè mobilitzar-te per mobilitzar-te acaba desmobilitzant. I per altra banda, amb aquell record de l'1 d'octubre, fer xarxa, tornar, deia l'Albano, no? Tant de bo estem la meitat d'autoorganitzats que ho estàvem l'1 d'octubre. Tornar a construir aquella xarxa que va permetre el referèndum és imprescindible abans d'intentar qualsevol cosa. I jo crec que és important també comunicar-ho a la gent que està a plaça Sant Jaume. O sigui, fem un treball de xarxa i fem-ho col·lectivament, amb els CDRs, amb l'ANC, amb Òmnium, amb nosaltres, amb les bases dels partits, amb qui vulgui. Risc de que Tabàrnia existeixi. Jo crec que no, per 2 motius. La veritable fractura és la pobresa existent, les condicions de vida de les classes treballadores que viuen en aquesta àrea metropolitana, la de Barcelona i la de Tarragona. I el problema que tenim nosaltres és que el discurs aquest se l'ha apropiat Ciutadans. És allò que us deia de los problemas reales de la gente. Si les classes populars d'aquest país, que viuen majoritàriament en aquesta hipotètica Tabàrnia, creuen que el partit de l'IBEX 35 millorarà les seves condicions de vida, tenim un problema. Tenim un problema de que no sabem transmetre el nostre discurs, no sabem transmetre que la república és l'única solució per millorar aquestes condicions de vida. Ciutadans ens guanyen això.
No? I per això ho sap i aposta tant per aquesta divisió Tabàrnia-Tractòria. Ho sap. És feina nostra desmuntar aquest discurs i fer entendre a la gent que quan parlem de sobiranies i de construir sobiranies estem parlant de los problemes reals de la gent i que som nosaltres els que parlem d'això. No és una senyora de l'IBEX 35. I l'última, d'aquest de si aquest camí cap al socialisme farà que Junts per Cat i Esquerra baixin del vaixell, jo crec que, la contestaré parcialment, jo crec que l'independentisme està virant cap a l'esquerra. No és un rotllo de burgesos ni de dretes, però com que sóc ambientòloga, jo m'estimo més que sigui el politòleg que en sap d'aquestes coses el que pugui respondre amb dades que segur que en té més que jo, que és més una sensació que no passa una altra cosa. Bueno, jo aniré molt ràpid, començo pel final. És evident que les coalicions socials i polítiques que n'hi ha i que es poden articular per a els diferents temes són diferents, diguéssim, i en aquest país n'hi ha una relació històrica entre la lluita per l'alliberament nacional i per la transformació social, però no són la mateixa cosa exactament, i la gent que n'hi ha darrere d'una i d'una altra no coincideixen exactament, no? I és una complexitat en la qual cal treballar. Jo sí que estic d'acord amb l'última idea de la Mireia de que tot aquest moviment independentista ha anat escorant-se cap a l'esquerra en molts sentits, en pràctiques, en discursos i així, i en bona mesura és per l'impacte que té la tradició, diguem, de l'esquerra independentista, que portava més anys organitzada i amb xarxes arreu del territori en el conjunt del moviment, però és el que és un moviment també ideològicament divers i aquí no descobrim l'aigua calenta, diguem. Si diem això, la feina sempre la tenim els independentistes, sí, però és el que hi ha, diguéssim. És a dir, jo al final, si tu fores el 70%, doncs no tindries que preocupar-te per ningú més, diguéssim. La correlació de forces és la que és i t'obliga a fer els exercicis de gimnàstica i d'acord per a jugar amb el terreny que tenim. Tot el tema de la fractura social i de Tabàrnia, això no és una cosa que crec que ja se puga liquidar en 2 minuts. Jo crec que això és una estratègia política fonamentalment, però és una estratègia política que ha tingut un cert èxit i la prova és que Ciutadans té 36 diputats al Parlament i és el grup parlamentari més nombrós, no? I en la mesura en què això ha tingut un cert èxit és una cosa que s'ha d'analitzar i s'ha d'intentar combatre, no? Darrere d'això n'hi ha un component identitari i n'hi ha una identitat espanyola forta que existeix en la nostra societat, no? I no és només una qüestió de falsa consciència, és a dir, perquè si tu mires Barcelona ciutat, per exemple, no? On treu més vots Ciutadans? Primer Pedralbes, segon Torre Baró o Ciutat Meridiana. Què passa? Per què treu aquests resultats en els dos extrems de la distribució? També és cert que els seus líders i les seves polítiques són més aviat les de Pedralbes que no pas les de Torre Baró, però a Torre Baró té resultats propers al 40%, per sobre el 35%, si no m'equivoque, no? Això se deu només a la falsa consciència, als mitjans de comunicació, a que la gent li ha menjat el terro a través de Telecinco i així? Jo crec que no, jo crec que això és una anàlisi molt superficial. N'hi ha un element identitari i aquest conflicte nostre, per molt que nosaltres hem fet l'esforç de plantejar-ho sempre amb la mínima càrrega identitària i venent la idea de la independència com a oportunitat de canvi i de transformació social, n'hi ha un rerefons identitari que cal saber gestionar i amb el que cal lidiar, per dir-ho d'alguna manera. I jo crec que amb això, perquè jo les preguntes sobre el 10 de setembre i tot això, com que no tinc elements per respondre-les, les passaré. Moltes gràcies. Bé, doncs, després de gairebé 2 hores ho deixem aquí. Moltes gràcies per haver vingut.